Premià de Dalt és un poble entregat a causes solidàries. La passada setmana el poble es va convertir en una planta d'oncologia. Del diumenge dia 5 fins al passat dia 11, Premià de Dalt va acollir diferents actes referents al càncer. L'Ajuntament, de la mà d'Oncolliga, entitat catalana dedicada a la investigació contra el càncer, així com amb l'ajuda de diferents voluntaris, va aconseguir que del 5 a l'11 de febrer hi hagués cada dia un acte diferent per a tractar el tema. Que es faci una setmana sencera, un acte diari pel tema del càncer, és complicat. Això ho vam començar aquest és el tercer any, l'any 2015, i va anar força bé, un acte diari a base de xerrades, de col·loquis, de pel·lícules, d'escenografia, etc. I va anar força bé. Ho vam continuar l'any que ve, l'any passat, el segon any, el 16, també va anar molt bé, aquest any el tercer any. Per exemple, el passat dijous es va celebrar una jornada destinada a personal sanitari. Diferents professionals del sector mèdic i hospitalari van acostar-se a la sala d'actes de l'Ajuntament per participar-hi. La xerrada va comptar amb diferents ponències d'experts i professionals de l'oncologia. No hi va faltar el debat, les preguntes i també les bromes. Un dels objectius d'aquesta setmana de l'Oncolliga era també millorar el coneixement i els recursos per a professionals d'aquest sector. Home, des de la vessant mèdica és importantíssim que la població tingui accés a una informació no esbiaixada. I quan dic no esbiaixada em refereixo també als mitjans de comunicació. Per exemple, tothom pensa que a partir dels 50 anys tots els barons han de fer-se una analítica, el PSA, per veure si hi ha un càncer de pròstata. Nosaltres expliquem a la població que això no té per què ser així. El dia següent, el divendres al vespre, la sala de teatre del Centre Cultural Sant Jaume va viure una nit de cinefòrum enfocada a la mateixa temàtica, el càncer. Es va emetre la pel·lícula Ara o mai, protagonitzada per Jack Nicholson i Morgan Freeman, que parla de la vida des de la perspectiva d'un malalt de càncer. Abans d'emetre la pel·lícula, els organitzadors van fer una breu explicació al públic d'en què consistia aquesta activitat. I per això val la pena, només per això valdria la pena. Per últim, el dissabte 11 es va celebrar l'acte de clausura d'aquestes jornades amb una última ponència mèdica que trencava amb els estereotips i els mites de la malaltia. Una setmana que ha servit per fer pedagogia i conscienciar la població sobre el càncer. Finalment, la jornada va acabar amb un toc musical a càrrec de la Coral del Barri de Santa Ana. Tengo millares de estrellas y tengo la luna y el sol y la luz de tu mirada y la luz de tu mirada dentro de mi corazón. Tengo las nubes del cielo y tengo las olas del mar y si tengo tu cariño ya no quiero nada más. Estando contigo, de pronto me siento feliz. Y cuando te miro, me olvido del mundo y de mí. ¡Qué maravilloso!